Has d'escollir els teus estudis i encara no saps cap a on tirar? T'agradaria estudiar moltes coses molt diverses? No trobes res que t'agradi realment? No t'atabalis i comencem pel principi. El primer pas a l'hora de decidir-te i triar el teu camí acadèmic és conèixer-te bé. Com ho pots fer, això? Molt senzill, pensant en 4 aspectes que et defineixen. Pregunta't, quin és el meu fort? Les mates, parlar en públic, els esports, escriure, dibuixar, fer memes o vídeos divertits. Com sóc? Què em diferencia dels i les altres? Com em comporto? Sóc una persona amable, divertida, sociable, tímida, creativa, inquieta, mandrosa. Què és important per mi? Ajudar l'altre, guanyar molts diners, treballar en allò que m'agrada. Què m'agrada? A què dedico el meu temps lliure? A jugar a videojocs, llegir, ballar, cantar a la dutxa. No descartis cap resposta. Allò que ens agrada pot convertir-se en una professió en futur. Quan hagis respost les preguntes, busca quins estudis o professions són compatibles amb tu. Per exemple, si ets una persona molt enèrgica i et costa concentrar-te, potser la feina en un laboratori o davant d'un ordinador tot el dia no seria pas per tu. O si ets una persona molt empàtica i comunicativa, et podria agradar dedicar-te al camp social i a l'atenció als altres. Sobretot, tranquil·litat. Pren-te el teu temps per reflexionar-hi. Observa't en el teu dia a dia. I pregunta què en pensa la gent que millor et coneix, com la família, les amistats, el professorat. No trobaràs una resposta com per art de màgia, però fer-te aquestes preguntes és el punt de partida per conèixer-te una mica millor. Recorda, l'autoconeixement és un procés i et serà útil al llarg de la vida per prendre decisions. Com a estudiant, t'ajudarà a escollir quines opcions acadèmiques fan més per tu. I quines són aquestes opcions? T'ho explico en el següent vídeo.